I anem amb més qüestions per dir que Girona ha commemorat aquest cap de setmana el 150è aniversari de l'arribada del ferrocarril. Entre les activitats més destacades, una exposició que repassa l'empremta que ha deixat el tren a la demarcació i la recuperació d'una rèplica de la locomotora del tren de Sant Feliu. Entre l'arribada d'una locomotora com aquesta a Girona fins a l'alta velocitat que ha d'arribar a finals d'aquest any han passat 150 anys. Una fita històrica que la ciutat ha volgut celebrar gràcies a l'Associació d'Amics del Ferrocarril amb la col·laboració de l'Ajuntament, que acaben d'inaugurar una exposició que plasma l'empremta que ha deixat el ferrocarril a Girona. Des dels primers trenets que unien la capital amb la Garrotxa o amb la Costa Brava fins als nostres dies. De tot plegat, el que atrau més l'atenció és aquesta maqueta de 30 metres. Hem escollit entre tots el que consideràvem que era més adient, més diferent d'altres exposicions que ja hem fet, tant dintre del museu com a tota la província. L'alcalde de Girona, Carles Puigdemont, destaca que el ferrocarril ha estat i serà sempre un símbol de progrés. L'any 1969, quan, per exemple, va desaparèixer el tren d'Olot, quan l'han deixat de tenir, el punt d'inflexió socioeconòmic també hi és. Per tant, el ferrocarril, des de fa 150 anys, és una història d'èxit, malgrat que sempre, des dels seus inicis, i encara el continua sent, és una història de conflictes, de controvèrsies. Aquells primers trenets, el d'Olot i el de Sant Feliu, avui s'han recuperat com a vies verdes per a ciclistes i vianants. I que es fan servir tant per fins recreatius com per desplaçar-se entre pobles veïnats, ja siguin en bicicleta o bé caminant. Girona, però, també recordarà aquesta efemèride amb això. I és que en motiu de l'exposició i per recordar aquest 150è aniversari han instal·lat l'antiga locomotora de Sant Feliu de Guíxols entre l'edifici d'Hisenda i la seu de la Generalitat, on quedarà de forma indefinida. Una màquina de tren que, recordem, havia presidit la plaça d'Espanya fins que van començar les obres del tren d'alta velocitat i que, després d'haver estat restaurada, de moment estarà de manera indefinida en aquest nou emplaçament. Passada una setmana...